El barri del Clot estrena nou equipament municipal per a gent gran. El casal Parc del Clot, situat a la plaça Joan Casanelles, disposa de 900 metres quadrats i dona servei als veïns i veïnes del barri. És clar la necessitat que hi havia doncs, de reobrir aquest espai perquè els avis del barri doncs, se'n poguessin una altra vegada fer-se seu aquestes parets. La inversió de més de 740.000 euros ha servit per rehabilitar l'edifici i fer-ne una nova distribució més adequada per a les necessitats dels usuaris. Molt bonic, molt nou, aprofitant les coses noves de tècniques, bé, molt bé. Jo m'apuntaré amb algú i ja veurem, segons encara no tinc decidit. Tot això molt maques, molt preparades i molt àmplies, molt solejades i molt agradable. L'espai disposa de dos pisos. La planta baixa està dedicada a les activitats obertes al públic, mentre que la primera planta compta amb diverses sales polivalents per a grups reduïts, com aquesta aula de cuina. Una de les novetats és la nova aula d'informàtica equipada amb 8 ordinadors. Un espai per introduir la tecnologia amb la gent gran i per fer utilització doncs, del que és l'era digital també per tota aquesta població. Aquest nou equipament uneix l'activitat de la gent gran amb un espai de joves que gestiona l'entitat Servei de Colònies de Vacances del Clot. Estem molt contents, l'espai està complet, està equipat, està ben pensat. I aquí el tipus d'entitats que nosaltres farem serà des de tallers, cinefòrums, reunions de famílies, reunions de monitors, activitats, jocs de nit. Al pis superior també hi ha un hort urbà amb jardineres i una terrassa.